L'equip d'investigació del Dr. Tolosa, format per 14 persones, investiga des de fa anys les causes de la malaltia de Parkinson. Actualment, la seva recerca es centra en les mutacions genètiques que provoquen la malaltia. Obtenir informació amb el Parkinson de causa genètica, que és rara, esperem, i amb això hi comptem, donarà informació sobre les causes del Parkinson no genètic, que és el de la majoria dels casos. De fet, els recursos obtinguts amb la Marató de TV3 els hem destinat a identificar subjectes de Parkinson que tinguin una mutació concreta. Es diu LRRK2 o dardarina. El cromatograma una mica és el primer pas per identificar aquests subjectes i els seus familiars. El cromatograma es la secuencia de nucleótidos o de unidades, de las distintas unidades que tiene el ADN. Entonces, a través de esta técnica podemos detectar si hay cambios en esas secuencias, en esas bases, en los nucleótidos. Y a veces esos cambios de bases son los responsables de la enfermedad. El DAT-Scan, una prova d'imatge, permet estudiar la captació de dopamina i així preveure l'aparició de la malaltia abans que es presentin símptomes. És un espect amb aquest radiotraçador que és específic pels receptors de la dopamina en el cervell. Normalment no hi ha alteració de la captació i es veu aquesta imatge com amb coma invertida. En els malalts amb la malaltia de Parkinson hi ha una hipocaptació d'aquest contrast. Una eina de suport a les proves científiques és l'arbre genològic, que ens permet conèixer els antecedents familiars i el patró d'herència. El 50% dels fills d'un pacient afectat amb la mutació tindrà la malaltia per causes genètiques. No obstant, hi ha casos en què la mutació apareix de manera espontània. Al Laboratori de Neurociències es duen a terme les proves necessàries per a l'estudi de la malaltia de Parkinson. Donat que no és possible accedir a les cèl·lules cerebrals afectades, l'equip d'investigadors ha ideat un model de Parkinson in vitro que permet, amb una cèl·lula de la pell, reproduir una cèl·lula dopaminèrgica, l'encarregada del transport de la dopamina. L'estudi amb un model in vitro també permet experimentar amb nous fàrmacs per a la malaltia. Per altra part, al laboratori es desenvolupen les tasques necessàries per a l'estudi de les mutacions en el gen LRRK2 causants de la malaltia. S'estudien tant els casos dels pacients que tenen la mutació i presenten de manera clara la malaltia de Parkinson com els que presenten la mutació però no la desenvolupen.